I gairebé 180.000 equatorians residents d'Espanya s'han inscrit per votar avui a la segona volta de les eleccions presidencials del seu país. El recinte de votació més gros és el de Madrid, amb més de 6.000 inscrits. Hi ha 19 centres com aquest repartits a diferents comunitats autònomes. Han cercat espais amples per garantir la distància entre els electors. El vot d'equatorians residents d'Espanya suposa més del 40% del vot estranger dels comicis de l'Equador. Els dos candidats a presidir l'Equador són Andrés Arauz i Guillermo Lasso. Avui podran votar prop de 13 milions de persones. Les darreres enquestes pronostiquen uns resultats ajustats. Iaco Pérez, el candidat indigenista, que va quedar exclòs del procés a la primera volta, assegura que hi ha frau electoral. S'espera que els seus seguidors seran els qui decantaran la balança cap a un dels dos costats. Per això els ha demanat que facin un vot nul per protestar.